d'entendre tots molt bé què ens hi va en la salut pública, què ens hi va en els determinants de la salut i com tenir salut implica lluitar, mullar-se i actuar per millorar les condicions de vida de tota la gent. Sí, com saps molt bé, Vicent, la salut és molt més que l'absència de malaltia, això fa molts anys que ho sabem, i és també implicació de les comunitats per les polítiques públiques, per millorar les polítiques públiques des de les necessitats de la gent i aconseguir així una vida més joiosa, amable, amb sanitat, l'accés per tothom, però també amb treball, amb sostre, amb vida digna. En 1995 la ley vuelve a ser reformada introduciendo el ánimo de lucro. Y es aquí donde ya se abren las puertas realmente a las privatizaciones. En 2010, Mariana Geli, con ICV, lo que es el tripartito, más conocido como el tripartito, promueve muchísimo lo que son las privatizaciones, por ejemplo, con los consejos comarcales, sobre todo, con ayuntamientos, donde ellos pues hacen su propio, tienen un hospital, gestionan entre todo eso, pero aquí es donde entra un grave problema. Es decir, el dinero es público, pero la gestión es privada. Y es aquí, esto es un gran problema porque no hay una fiscalización por parte de la Generalitat. La Generalitat, por ejemplo, le dice a la corporación, que es como se llama, corporación, por ejemplo, está la corporación de Blanes, ¿no?, que es la de Maresma y la Selva, hay otras tantas, el Partaulí, hay muchísimas en Cataluña. Y realmente es increíble la opacidad con la que se trabaja. O sea, es dinero público, pero hay una opacidad increíble. ¿Qué se podría hacer? Inyectar más a la primaria, por ejemplo. Porque en Cataluña donde está el dinero es en la terciaria. ¿Qué significa la terciaria? La terciaria significa el hospital cuando tú ya vas con un cáncer que te tienen que operar. Eso es la terciaria, que es ahí donde está el dinero de verdad, no está en la primaria. Que es ahí donde entra la privada y se aprovecha de todo eso. Si tú inyectas en la primaria y evitas la terciaria, ya vas a evitar un gasto enorme, enorme. ¿Por qué? Porque lo que estás haciendo es prevenir y prevenir, que es de lo que se trata muchas veces en sanidad, en prevenir. Les persones, tant els usuaris com els treballadors, ens han ficat d'una forma passiva davant la salut, no? Hi ha el que hi ha, i jo estic bé, em m'atenen, acceptem el que està passant, però d'una forma passiva, i això és perdre salut, perquè la salut sempre s'ha d'anar en una lluita, i sempre s'ha de dir, i sí, i no se podria, i no podríem, i aquest aspecte l'han perdut. I llavors vull que sabéssiu que la gent a sanitat és una de les professions on hi ha més contractació precària. No tens horaris. Ara vine perquè com te fas autocobertura, que no contracten gent, o sigui, quasi que no tens vida familiar, perquè tindràs un sopar per la nit però saps que te trucaran perquè un altre ha caigut de baixa. Com suplixen això a l'estiu? Pues tancant plantes i tenen a la gent agafada, però agafada que un no anar a treballar, una protesta, un que sigui, despido, sí. Una mala valoració i te'n vas baix de la vostra treball i estan agafats. El sistema de contractació ja no és just, per tant a tota aquesta gent ja la tenen en temor i la tenen agafada. O sigui que realment que algú se plante és complicat. És molt complicat que se planten. És més fàcil per mig de Maries Blanques, que estem participant en Maries Blanques, que se planten els usuaris per a defensar la sanitat. I una cosa que també pensen els usuaris, com es veuen els treballadors en Maries Blanques i això, que és que anem a defensar, doncs mira, els drets laborals, i no, perquè nosaltres també som usuaris. Però sempre els culpables no són els demés, els culpables som nosaltres perquè ho admetem, està molt claríssim. Si un dia arriba el moment que els malalts diem, mire, no vull a Mura, no vull a Reus, no vull a Tortosa, no vull a Lleida, i ningú anem, o els treballadors decideixen, les infermeres i els doctors, fer vaga, però vaga i no visitar ningú, qui sigui responsable tindrà que moure fitxa.
perquè el que no pot ser és continuar com estem continuant. Una visita a l'especialista 9 mesos, a mora. Un especialista per l'oculista 8 mesos. Jo me fan una revisió, tenia que ser cada 6 mesos, me la fan cada any. Jo, per un problema, teòricament me va sortir bé, però podia ser molt greu. A la meva parella, cada 9 mesos, tindria que ser cada 4. Cada 9 mesos, i quan hi va, bueno, ara te truquen 3 dies abans que t'han canviat per dins de 4 mesos. Aquesta la culpa de qui és? Jo tinc una companya meva del poble que la seva mare va estar ingressada 15 dies per un cas greu a Tortosa i li va costar 2.400 euros sol que podia el quedar-se allà a cuidar la seva mare, a la UBI, l'hotel, el dinar, el sopar, etc. Però quanta gent no va al metge perquè no pot desplaçar-se ni té mitjans. Que ara el programa que farem a principis de setembre, que serà sobre transport, un tema molt sensible en aquestes contrades. Accidents a la Nacional 340, la demanda de trens dignes, el transport a els hospitals, per exemple, com ara mateix ens comentava Jaume. Com veieu, un tema candent i per al que contem amb la participació de totes i tots. Engresqueu-vos i anem fent xarxa. Us esperem. Faces form the forward path, phony jealousy, you're memorizing politics of ancient history. Come down my corpse, evangelist, I'm part of those. T'esperem a la propera emissió de Xarxa Ebre. Ens trobaràs al WordPress, al Facebook, al Twitter, al Google i a l'Ivox. Sempre amb l'etiqueta Xarxa Ebre. No oblides subscriure't. Sabràs els temes, les dates i les convidades dels propers programes, així com quan es faran els xats de debat, on contem amb tu. Fins aviat. Seguim fent xarxa.